Però quines són les característiques i les qualitats que es necessiten per ser un guardià de la Terra? Els nostres científics ho estan estudiant. Científics, científiques, veniu, veniu, hi ha un nou model de ser humà a la Terra. És el guardià de la Terra. Oh! Hem de descobrir quina combinació de qualitats es necessita per crear una raça. Sí! Treballa per protegir els jocs de la natura, com els rius i les muntanyes.